perquè n'he a parlar, perquè una vintena de tècnics europeus van visitar aquesta setmana passada, van estar a Badalona, per analitzar mesures que es podrien aplicar en cas que el canvi climàtic comenci ja a fer els seus efectes d'immediat, diguéssim, no? Per exemple, amb inundacions produïdes d'aquestes pluges torrencials, que cada vegada veiem que és més habitual que passin, com pot afectar això a les ciutats, com s'han d'adaptar les ciutats a aquestes situacions. Tot aquest projecte és un projecte europeu que s'anomena Bingo, com dèiem, vam estar a Badalona, hi ha gent, tècnics, ciutats d'Alemanya, Noruega, de Portugal, de Xipre, buscant solucions per a aquests problemes derivats del canvi climàtic. Avui ens acompanya en Beniamino Russo, ell és coordinador d'aquest projecte d'Aquatec. Beniamino, molt bona tarda. Molt bona tarda i molt de gust. Primer de tot, Benjamino, abans de parlar del projecte, per què aquests investigadors europeus es troben a Badalona? Per què és Badalona? Sí, perquè Badalona és un dels cas d'estudi que estan dins del projecte Bingo i toca cada 6 mesos fer una trobada d'aquestes en les diferents ciutats que són com laboratori d'aquest projecte, i en aquest cas tocava fer aquesta reunió de tècnics a Badalona. El treball del projecte, que vol donar resposta als problemes ocasionals que pugui crear el canvi climàtic, la jornada ha servit per establir, diguéssim, un full de ruta, no?, del que haurien de fer les ciutats. Per tant, entenc que les mesures que es proposen són viables des de la ciutat, no són només teòriques, sinó que es poden aplicar. A veure, nosaltres portem ja més de 2 anys amb aquest projecte i, efectivament, ara estem en el punt de proposar mesures, però mesures que siguin viables. Doncs fem anàlisis del tipus cost-benefit anàlisi, que es diuen cost-benefici, i després considerem molts paràmetres, només el tema econòmic, sinó també el tema de sostenibilitat, etc. I clar, ara estem proposant mesures per reduir problemes relacionats al tema del drenatge urbà, que és el tema estrella que estem tractant al cas d'estudi de Badalona dins del projecte Bingo. Els problemes que estem treballant dins d'aquest marc del drenatge urbà són les inundacions produïdes per pluges intenses, però també els abocaments a platges, que, com tothom sap, a Badalona determinen la qualitat del medi, en aquest cas del medi del sector, de les aigües de bany, i en cas de tenir una contaminació més alta dels límits que marca la normativa, la necessitat de tancar aquestes platges. Doncs inundacions i abocaments a les platges. I estem proposant mesures per reduir aquests problemes. Jo entenc que aquestes, en vam parlar de drenatges fa uns dies, del drenatge, clar, el no haver-hi sol, sinó que és tot asfalt, les ciutats, el tema del drenatge en cas de pluja és més aviat complicat, no?, a nivell natural, diguéssim. Quin tipus d'actuacions, no?, s'han proposat de cara a una ciutat com Badalona? Suposo que en camp és una altra història, però en cas de ciutat, quines mesures es posen? A veure, nosaltres estem en un entorn complicat, perquè tenim aquesta complexitat de tenir una morfologia complexa amb ciutats molt denses i pràcticament impermeables. Hem tret el verd de totes les ciutats i ara estem proposant mesures. Algunes mesures són mesures tradicionals de tipus estructurals, col·lector més grans i dipòsit, però en el marc d'aquest projecte estem proposant mesures també basades en la naturalesa, que li diem, nature-based solution, que li diem ara. I doncs la idea és tornar a fer ciutats més verds, encara que hem tret el verd de les ciutats. Ara plantegem, per exemple, posar els verds a les taulades de les ciutats, als terrats, als patis interiors, doncs per tornar a tenir aquesta capacitat d'infiltració i de reduir els pics de les avingudes, de les pluges que determinen aquests problemes tant d'abocaments com d'inundacions a la ciutat. Hi ha algunes propostes concretes després?
És un programa de 4 anys, deies, portem 2 anys treballant, per tant queden 2 anys més, però ara ja podríem dir algunes propostes concretes de Badalona, per exemple. Sí, sí, sí. Tenim alguna cosa sobre la taula. Una de les propostes són augmentar la capacitat de la xarxa, doncs mesura estructural, que li diem. Després, de la xarxa de clavegueram, que pot ser augmentar la capacitat dels col·lectors, doncs canviar els col·lectors, o mesures més puntuals, que són els dipòsits de retenció per contaminació, anticontaminació i antiinundacions. A Badalona tenim un, que és el dipòsit de l'Estrella, doncs més dipòsit o canvi a la xarxa amb els col·lectors, però aquestes serien mesures, com dèiem, estructurals. I si no, estem parlant de sistemes de drenatge urbà sostenibles, com deia, que són més mesures basades en la naturalesa. I a Badalona estem proposant mesures també d'aquest tipus. Altres mesures encara són augmentar la capacitat de drenatge superficial de la xarxa. Moltes vegades tenim problemes d'inundació no perquè el col·lector no pugui transportar més aigua, sinó perquè l'aigua no arriba a entrar als col·lectors. Això és degut al problema de falta d'embornals en superfície. Aquesta és una altra de les mesures que estem treballant i estem proposant a través de models, a través d'estudi, de detall d'aquest tipus. I a mi no tan greu, ara, tan greu pot ser el tema de les inundacions en els anys venidors amb el tema del canvi climàtic? A veure, Badalona ha fet els deures i té una bona xarxa de clavegueram. Encara que sigui així, si pensem a l'última pluja caiguda a pocs quilòmetres d'aquí, a Villassar de Mar, l'any passat, aquesta mateixa pluja, si ara mateix cau a Badalona, home, tindríem greus problemes per inundacions. El tema de canvi climàtic, els estem estudiant, no tenim encara resultats definitius, però pot ser que el pròxim any tindrem una freqüència de pluges intenses més o menys semblant a la que tenim ara, però si anem a un horitzó més llunyant, 2050-2100, sí que podríem tenir més episodi de pluja torrencials. Per tant, és un projecte amb visió de futur. Realment, sí, és invertir ara per no pagar-ho més tard. Efectivament, nosaltres tenim projecció, que li deia, a un horitzó de 10 anys, però també a 2050 i 2100. Totes les mesures que nosaltres proposem es basen en una amortització, si diem així, a 50 o a 100 anys vista. O sigui que nosaltres proposem, posem sobre la taula mesures, també fent aquest estudi de cost-benefici, on el benefici és reduir els danys generats per aquest tipus de problemes. Dèiem abans que hi havia una vintena de tècnics europeus, és a dir, que és un projecte d'abast europeu. Aquestes conclusions que es tenen a Badalona es poden traslladar a altres ciutats? O les que es treguin, per exemple, a Praga es poden traslladar també a Badalona? A veure, s'han triat diferents casos d'estudi i diferents entre ells, perquè es volia que, per exemple, en el cas de Badalona, la ciutat tingués una representativitat del clima mediterrani, amb aquest fenomen famós de la gota fria, no? Amb una morfologia adversa, d'una part de capçalera amb molta pendent i després amb una part plana, i això facilita l'ocurrència de problemes d'inundacions. Doncs tot el que es fa a Badalona es pot extrapolar a totes les ciutats que tenen una climatologia, una morfologia semblant. Tota la ciutat del Maresme, o jo diria també del sud de França i d'Espanya, són ciutats molt semblant, pel tipus de ciutats molt consolidades, molt impermeables, amb aquesta climatologia. Tot el que fem aquí clarament es pot extrapolar en aquest context. Són tècnics europeus que durant 4 anys es fan aquest estudi, treuen una sèrie, un full de ruta, treuen una sèrie de conclusions. Aquestes conclusions són vinculants? Perquè en les rutes que vèiem quan vam seguir aquesta setmana passada, i vèiem tècnics de l'Ajuntament també en aquestes rutes, per tant, això vol dir que és vinculant el que es pugui treure d'aquí? El projecte Bingo té una fortalesa molt important, i és la següent. O sigui, dins del projecte Bingo tenim com partners, no com... No,
moltes vegades als stakeholders o als end users que et firmen una, un paper, que estan interessats al projecte i tal. No, ara els tenim dins i estem intentant que tot el que es proposi sigui d'acord amb els punts de vista no només dels tècnics municipals, sinó dels col·lectius de les ciutats. De fet, fem workshop a nivell local, no, que no són tan tècnics, però per explicar als diferents col·lectius de les ciutats les propostes i també aprendre dels seus punts de vista. Doncs la resposta és no som vinculants, perquè aquest és un projecte europeu, però estem intentant proposar coses que i estan en la línia del que els tècnics poden posar sobre la taula per fer viables. Benjamina Russo, coordinador d'aquest projecte, moltíssimes gràcies per venir fins aquí per explicar-lo. A vosaltres, sí, encantat. I endavant, seguirem veient perquè són 2 anys, vull dir que ara us tocarà tornar a viatjar a altres ciutats, per tant estarem atents a tot el que passi. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Precisament perquè s'està intentant recuperar. Fins allà hi ha anat la nostra unitat mòbil, el Torrent de la Font, amb en Juan Sánchez i la Paula Rossinyol.